dos alcaldes units per fer de Barcelona una ciutat més segura i capaç de fer front a les adversitats amb més rapidesa. Aquest és el segon conveni de col·laboració que signen l'Ajuntament i l'Agència de les Nacions Unides dedicada als assentaments urbans, de la qual Joan Clos n'és el secretari general. Les Nacions Unides hem endegat aquest programa de protecció de les ciutats, de com treballar perquè les ciutats siguin més que resistents, siguin resilients. Vol dir que la ciutat té capacitat de recuperar-se ràpidament. Quan es produeix una catàstrofe, com s'ha d'actuar, com s'ha de ser capaç de reaccionar, quines accions s'han d'emprendre de manera de ser el més eficients i efectius possibles. La voluntat de col·laborar amb entitats internacionals i tenir una bona col·laboració, doncs cada dia és més gran. Nosaltres creiem que ens hem d'obrir al món. L'Hospital de Sant Pau acollirà a partir del setembre la seu d'aquesta entitat europea. Experts de tot el món estudiaran la millor manera de fer front a desastres ambientals. Fa 10 anys que Nacions Unides treballa per fer més habitables pobles i ciutats d'arreu del món, com aquest projecte en un poble del Pakistan per crear canalitzacions que ajudin a evitar inundacions.